Aquest dijous s'ha donat per tancada la temporada d'estiu a la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Ja es parla del pitjor any de la història per culpa de la Covid. El sector trontolla i demana ajuda. La consellera de Justícia, Esther Capella, ha visitat avui el jutjat de primera instància número 8 de Reus, que obrirà portes a partir del 30 de setembre. En pocs minuts l'entrevistem al Notícies. La iniciativa de l'Ajuntament de Reus per reincentivar el comerç, els Bons Reus, ja han permès gastar 2.000 descomptes a la ciutat en només una setmana. Els comerciants ho veuen tímid i el govern se'n congratula. I avui és 24 de setembre, vigília de Misericòrdia, una festa major atípica per la pandèmia que ha obligat a replantejar la programació dels actes tradicionals. Ara us expliquem com seguir-los a Canal Reus. Benvinguts a les notícies. La demarcació de Tarragona tanca el pitjor any de la història del turisme. Les pernoctacions han caigut un 74% i el sector calcula que s'han perdut 4.500 milions d'euros. Demanen ajuda a les administracions per combatre el que consideren una situació límit. La Federació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona demana auxili a les administracions per combatre la crisi econòmica que suposarà la caiguda de visitants d'aquest estiu. Per culpa de la pandèmia, només s'han registrat 4 milions de pernoctacions, el mateix que en un mes d'agost normal i corrent. Hem de presentar que la província de Tarragona, aquest any, fins a aquests primers 8 mesos de l'any, ha suposat un 74,3% menys de pernoctacions. De fet, si ens hi fixem, 4 milions i escaig són les pernoctacions que s'han fet, casualment les mateixes que es van fer durant el mes d'agost de l'any anterior. Tot el mes d'agost de l'any 2009 s'han fet les mateixes pernoctacions que en 8 mesos del 2020. Cabré assegura que només la Diputació de Tarragona manté una aposta decidida pel turisme i alerta que en els pròxims mesos la repercussió econòmica es deixarà veure arreu de la demarcació. De Canal Reus la Cun. Molt bé. Per favor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sí? Perfecte. Avui ens visita als estudis de Canal Reus la consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, Esther Capella. Consellera, gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Vostè avui ha vingut aquí a Reus a veure aquest jutjat d'instrucció número 8 que es posarà en marxa, si tot va bé, el 30 de setembre. Què és el que li ha dit als actors jurídics de la ciutat al voltant d'aquest jutjat, que a més era d'expressa necessitat també? Sí, és un jutjat de primera instància, és àmbit civil, vol dir totes aquelles qüestions referides a reclamacions de quantitat, referits a contractes d'arrendament i sobretot en matèria d'incapacitats. És un jutjat que feia falta per equilibrar el nombre d'assumptes civils que entren en els jutjats. Bé, jo crec que a Reus, en un període de 2 anys, 2 jutjats nous, el que és específicament de família, aquell jutjat que regula les relacions de situació de trencament de família, separacions, divorcis, etc. I aquest nou jutjat que ve a reforçar l'àmbit civil amb aquestes qüestions que li deia, no? Reclamacions de quantitat, contractes d'arrendament, discussions amb d'altres contractes, però bàsicament també amb el tema de les incapacitats. Bé, jo diria que Reus comencem a anar força bé. Segurament hi ha alguna disfunció, m'apuntava el degà, un nou jutjat de lo penal, m'apuntava algú altre, un nou jutjat de lo social. Bé, jo crec que hem de ser capaços també, que amb els mitjans que tenim, la capacitat també de repartir bé els funcionaris, repartir bé, reestructurar bé o treballar bé les oficines judicials, perquè més apuntalant més aquelles que estan més complicades, i això ens ha de permetre fer-ho força bé o bastant bé. És evident, vostè mateix ho deia, 2 jutjats en els darrers anys i, a més, també determinats reforços en alguns dels jutjats també en els darrers anys.
No s'havien fet els deures a Reus en matèria de justícia? Bé, jo crec que el conseller Mundó posa ja la directa i en aquest moment nosaltres doncs, anem doncs, fent també la mateixa feina o una mica més pel temps. Des del 2017 al 2021, 22 jutjats nous a tota Catalunya. És una inversió de 14,2 milions d'euros. Déu-n'hi-do. L'esforç pressupostari, per tant, l'esforç dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, per tant, del seu govern en matèria de justícia, són 600 milions d'euros anuals. Déu-n'hi-do. I tot i amb això, doncs, l'administració de justícia requereix o necessita també d'una mirada diferent. Per exemple, la pandèmia també ens ha posat davant del mirall de com hem de ser més eficaços, més eficients, si totes les diligències que es fan presencials s'han de fer. Per exemple, nosaltres doncs, dotarem també, estem dotant, hem dotat i dotarem encara de més portàtils per poder doncs, que algunes de... per evitar no, aquesta, doncs, que hi hagi tota la gent treballant, doncs, que des de casa es pugui treballar amb el portàtil i, per tant, puguis entrar directament a la xarxa i a l'expedient digital. Tot això és una inversió molt gran, però Catalunya aquesta inversió fa temps que la fa. Tenim un sistema d'expedient digital i, per tant, un projecte de digitalització de la justícia molt important, lajustícia.cat, que és avançat, que és, bueno, és molt robust. Quan dic que és molt robust, és un sistema que no és vulnerable i que, per tant, ha sigut exemple. Ens auditen i ens venen a veure d'altres llocs del món. Per tant, crec que estem fent els deures. El que passa que segurament la justícia com a poder i, per tant, com a una de les parts principals, o diria bàsica, en un estat democràtic i de dret, doncs requereix també una mirada de futur, que no és reproduir sistemàticament un model que segurament se deia molt bé en el segle XIX, principis del XX o mitjans del XX, però que ja era caduc a mitjans del XX i, òbviament, a principis del XXI o en el moment que estem nosaltres ja, encara en aquesta primera quarta part del segle XXI, requereix una bona sacsejada. Quan parlem de justícia, moltes vegades hi ha la sensació, no, de la robustesa aquesta i la burocràcia, que a vegades també allunyen una mica la ciutadania de les notícies i dels avenços que s'estan fent. Fa pocs dies ha entrat en vigor aquesta nova llei del lloguer a Catalunya, una llei que en principi hauria de permetre contenir els preus en alguns llocs molt elevats. Això té una afectació directíssima en la població, en la societat. Els experts, però, i escoltàvem aquests dies a la gent de la càtedra d'habitatge de la URB, que diuen que potser no és un model que pugui acabar funcionant aquí com no ha funcionat en altres llocs. Què en pensa vostè? Bé, doncs el que no ha funcionat és el que hem fet fins ara, que és evident que no ha funcionat i que ha permès que els preus dels contractes de lloguer, i per tant el preu del lloguer, hagi pujat un 20, un 30, un 40, i ja passem, estem en el marge aquell del 45-46% d'increment en 5 anys, que no té res a veure amb els salaris mitjans de la població general. Per tant, el no fer res ens ha portat aquí. El no fer res ens ha portat aquí. Hem passat una crisi econòmica fortíssima. Estem en una situació de pandèmia que desencadenarà també unes situacions socials complexes, econòmiques i socials complexes. El no fer res i mirar com passen les coses sí que no és la solució. La llei ve a intentar doncs, que el preu de les coses se digui amb la realitat en la que opere. I, per tant, aquesta és la funció i la finalitat de la llei. La llei també es planteja i preveu, és veritat que ara han entrat com a mercat temps, i, per tant, entren un cop publicada la llei i hi ha en vigor 60 poblacions del país, que són les que tenen aquesta situació més extrema que li apuntava, no?, d'un increment altíssim del preu mitjà dels lloguers. Bé, aquestes zones tenses tindran una duració d'un any. Per què? Doncs perquè d'aquí un any també revisem tot allò que ha funcionat o que no ha funcionat i que també ens permetrà testar sobre el terreny on estem i si la llei necessita retocs, si necessita doncs, una altra mirada. Però jo també faig una afirmació i ho dic perquè això de voler sacsejar, i no ho dic ara pels de la càtedra de l'URB d'habitatge, sinó ho dic bàsicament per aquells lobbies que en un moment determinat
ho veuen com un atemptat o, si se'm permet, no, un control del mercat. El mercat necessita, la llibertat de mercat necessita també regles de funcionament, perquè si no passa el que ens passa, no? Aquests increments i aquesta situació a l'alça. I els poders públics, i per tant els governants i els representants de les institucions, hem de ponderar sempre el que hi ha en joc. Quin és el bé que hem de protegir? És evident que l'accés a l'habitatge és un dret fonamental. Segurament els textos legals, per exemple, la Constitució espanyola, no ho contempla com un dret fonamental directament aplicable. Però és evident que els tractats, els convenis internacionals, Nacions Unides, les recomanacions i, per tant, també la situació cada vegada més, inclús els propis tribunals amb les resolucions, van apuntalant aquesta, doncs, que és un dret fonamental. Perquè, si no, com podem garantir la vida digna de dels ciutadans i les ciutadanes? Perquè, si no tens un sostre on viure, difícilment totes les altres qüestions, doncs, seran possibles. Primera, és una obligació. Segona, que doncs, el dret de propietat té límits, també. Enlloc està escrit que el dret a l'especulació existeixi. No és així. Per tant, a nosaltres ens toca ponderar i equilibrar les situacions. Entenc que quan es fa un pas endavant i que es fa coses que fins ara no s'havien fet, doncs és evident que tothom ho veu des d'un prisma diferent. Però també és evident que allà on s'ha aplicat o han aplicat mecanismes de control i rebaixa dels preus, doncs han anat rectificant, però no ho han derogat. És a dir, continua en vigor i el que fan és adaptar-ho al moment. Estic pensant en Berlín, que Berlín sí que ha fet una aposta per rebaixar, que ara tenen aquesta discussió amb el Tribunal Constitucional, algú ha plantejat davant del seu Tribunal Constitucional, i veurem com acaba. Però París, per exemple, al final també hi va haver un tribunal que va dir no, París, el petit París, no, el gran París. Els portuguesos també tenen una llei, han aprovat una llei, Nova York, i arreu del món es planteja doncs que efectivament el preu del lloguer, l'accés a l'habitatge, doncs ha de ser possible. I com deia, insistirem en aquesta qüestió, no ens podíem quedar mirant des del balcó el que passava davant nostre. Cada dia es produeixen desnonaments, cada dia hi ha més persones que no poden accedir a un habitatge de lloguer, ni de compra ni de lloguer. I és veritat que en aquest cas els governs tenim la principal obligació, dotant-nos d'un parc d'habitatge públic de lloguer, i això és una obligació, però escolti'm, les polítiques d'habitatge que s'han fet tot just fins ara han sigut, no han estat adequades per donar resposta, perquè sí que vam tenir la possibilitat de fer parc d'habitatge públic, es va fer, però després el vam posar al mercat lliure de compra. Per tant, l'administració no va estar a l'alçada, o des del meu punt de vista, no va estar a l'alçada, perquè ens vam descapitalitzar i en aquests moments no tenim habitatge públic de lloguer, o en tenim molt poc. Per tant, la llei el que fa és doncs, intervenir en el preu, en el sentit de que no pot pujar sense raons determinades i, evidentment, baixar en aquelles zones que, efectivament, estan molt inflades. I en paral·lel, i ràpid, en paral·lel. És que estem fora de temps, quasi, encara li vull fer dues preguntes. En paral·lel, doncs, l'obligació de les administracions públiques de dotar-se de mesures per poder tenir habitatge públic de lloguer. Respostes molt breu, consellera, però tinc encara dues qüestions que m'agradaria tractar. Vincular precisament aquest dret de l'habitatge, també hi ha estaments judicials que estan reclamant que hi hagi una acceleració a l'hora d'evitar ocupacions i poder-los treure abans d'aquestes 48 hores persones que entren en habitatges d'altri, i també una certa desempara d'algunes persones, casos particulars, que s'han trobat amb gent a casa seva i que després no han pogut recuperar-la. Vostè seria partidari de fer una llei d'aquestes característiques de forma pràcticament immediata? Jo crec que la llei ja té mecanismes per fer-ho, i per tant, el que sí que s'ha de ser molt més eficient i, per tant, doncs donar una resposta immediata a la ciutadania. Però la llei preveu mecanismes, perquè, efectivament, hi ha jutjats que sí que ho fan i hi ha d'altres que no, o s'interpreta d'una manera o d'una altra. Per tant, jo crec, i insisteixo en aquesta qüestió, tenim mecanismes per poder donar una resposta eficaç i eficient i immediata. I l'última, ahir el ministre de Justícia, Juan Carlos Campo, assegurava que els expedients de cara als indults dels condemnats de l'1 d'octubre podrien començar a tramitar-se la setmana vinent.
Això, a última instància, però, si no m'equivoco, ho ha de signar el rei. I aquest també és un agent, un actor, que al llarg d'aquest procés també ha tingut un posicionament molt ferm. No sé si vostè confia en aquests indults i com considera que pot acabar tot plegat. Bé, doncs jo crec que... Primer, insistiré en una qüestió. Calen solucions polítiques a un tema polític i la relació Catalunya-Espanya és una qüestió política. És evident que no hi havia d'haver hagut una sentència condemnatòria pels presos i les preses polítiques. La solució judicial mai ha estat una solució a un conflicte i a una situació política. Per tant, per posar el comptador a zero, per resoldre definitivament aquesta qüestió, cal una solució política, i la solució política es diu amnistia. Per què? Doncs perquè l'amnistia posa el comptador a zero en relació a tothom, als presos i preses polítiques, però també a l'exili. I, per tant, vol dir comptador a zero, recomencem i comencem a negociar i a dialogar amb igualtat de condicions. L'indult és una solució... L'indult és el perdó, és la gràcia, es diu la ley de gracia indulto. Doncs això és et perdono i reconèixer també que ha existit un error, o bé que el Codi Penal... La sentència doncs no és del tot justa perquè s'ha aplicat uns delictes que segurament no correspondria, o bé l'aplicació de determinades delictes comporta unes penes no volgudes per les circumstàncies personals dels afectats per la sentència judicial i per les penes. Per tant, és un pedaç, és un pedacet que no soluciona la qüestió política. El fet de que el signi el rei no hi té res a dir. I té a dir el tràmit i el procés que se segueix per la tramitació d'un indult. El que va dir ahir el ministre és que compliran la llei, que donaran, que s'inicia el tràmit d'unes peticions d'indult que tenen sobre la taula, que ja fa temps que les tenen sobre la taula, i que s'inicia el tràmit. Però insisteixo, si es vol una solució política, si es vol una solució política i que, per tant, posi el comptador a zero, l'única solució política que existeix és l'amnistia, perquè dona resposta a tot el que hi ha en conflicte, al propi conflicte polític, a les solucions i, per tant, que els presos i les preses polítiques puguin sortir amb llibertat, però també que les exiliades i exiliats puguin tornar. Aquesta és la solució definitiva. Esther Capella, consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, gràcies per ser amb nosaltres aquest migdia. Moltes gràcies a vosaltres. A veure. I Reus Promoció fa una valoració positiva dels bons Reus, tot just una setmana després de la seva posada en marxa. De moment, dels 80.000 bons disponibles, ja se n'han descarregat 14.000 i se n'han gastat més de 2.000. Un inici de campanya força tímid que compta amb la confiança, això sí, del sector comercial. De fet, estan convençuts que els clients s'animaran a poc i que finalment acabarà sent tot un èxit. Fa justament una setmana que els bons Reus van sortir a la llum per a l'ús exclusiu de la ciutadania reusenca. El consistori celebra els resultats d'aquests primers 7 dies i assegura que dels 80.000 bons disponibles, la població ja se n'ha descarregat 14.000 i n'ha fet servir més de 2.000. Una valoració molt, molt positiva, tant per part dels organitzadors, que som l'Agència Reus Promoció, com del sector comercial i de restauració, com també de la ciutadania. Molt bona sintonia i molt bons inputs. Els bons es poden gastar en qualsevol dels 250 comerços adherits a la campanya. Alguns d'aquests comerços han tardat uns quants dies a rebre els primers clients amb bons, però són optimistes i creuen que la campanya acabarà sent un èxit. Si al cap d'una setmana podem dir que això s'està movent de la manera que s'està movent, vol dir que acabarà sent un èxit rotund. Ahir vam tindre la primera tongada de bons. I la sensació és bona, tant per nosaltres com pel client. Això és com tot, les coses noves sempre costen una miqueta, però jo sé que tinc molts companys meus que estan contents amb els bons i que la gent se comença a bellugar. La majoria dels ciutadans han gastat els seus bons en el sector comerç, tot i que en els darrers dies l'hostaleria també ha patit una crescuda important. I encara en plena municipal, la CUP no està d'acord en la privatització del centre aquàtic que planteja el govern a la tocada del pavelló olímpic. A més, també asseguren que el projecte no és viable. L'estudi de viabilitat econòmica o la concessió de l'equipament són alguns dels motius pels quals els copaires defensen aquesta posició.
El projecte del centre aquàtic no és viable en cap cas. Així ho alerta la CUP, que consideren que l'estudi de viabilitat econòmica està basat en mostres poc rellevants. Subratllen que la concessió del centre aquàtic farà perdre el control de l'espai al consistori reusenc. Degut a aquest contracte de concessió de 40 anys, el que ens trobem és que no es fa un centre públic de gestió pública. És un centre privat. Els copaires asseguren que la inversió mai és elevada si és útil, però creuen que el problema és que s'està fent una despesa de 8 milions d'euros per privatitzar un espai que, segons diuen, ja d'entrada és limitat i que facilita la subcontractació d'altres empreses. Un moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb els esports i amb la prèvia de la Festa Major de Misericòrdia. Fins ara. Diumenge arrenca l'Hockey Lliga pel Reus Deportiu Miró, que està preparat per disputar el primer partit oficial després de 6 mesos i mig. El Palau d'Esports acollirà aquest arrencament de la Hockey Lliga 2020-2021 amb un partit que enfrontarà els Roig i Negres contra el Noia Freixenet, rival dels Ganxets, en la lluita per les primeres posicions. Ja han passat més de 6 mesos i mig des del darrer partit oficial del Reus Deportiu Miró. El Palau d'Esport rebrà la visita del Noia Freixenet aquest diumenge en un duel contra un dels rivals dels Ganxets per ocupar les primeres places de la classificació. Tenim moltes ganes de competir, sobretot amb la nostra gent. Sabem que el Noia és un rival directe. De fet, els últims anys, que jo recordi, no hem sortit sempre amb resultats bastant igualats i la veritat és que moltes ganes de començar bé la Lliga, que tenim unes primeres jornades molt complicades després de Girona. I volem començar amb els 3 punts i que sobretot l'afició es quedi amb un bon regust de boca. Els del carrer Gaudí buscaran iniciar una competició domèstica que, enguany, torna a disputar-se sense play-off pel títol. El Palau d'Esports podrà acollir fins a 425 aficionats, seguint les limitacions de les autoritats sanitàries i les condicions imposades per la Reial Federació Espanyola de Patinatge. I en el marc de la Festa Major de Misericòrdia, Canal Reus els oferirà una programació especial perquè no es perdin cap moment de la festivitat de la patrona en aquest any tan atípic. Arrenquem aquest mateix dijous a partir de les 8 del vespre amb l'actuació dels diversos balls i danses del seguici festiu en directe des de la plaça del Santuari de Misericòrdia. A continuació, a partir de 11:15 de la nit, Rosari de Torxes amb el grup cultural de Misericòrdies, les cambreres de la Mare de Déu, i també els administradors del santuari. Un rosari que finalitzarà amb la cantada dels Goig. El podran seguir en directe, com dèiem, a partir de 11:15 amb els comentaris de Pere Gomis, un dels administradors del santuari. Demà, dia 25 de setembre, el dia de la patrona, el dia de la Festa Major de Misericòrdia, també atípica perquè no hi haurà baixada dels elements festius, però sí que podran veure en directe per la televisió, per Canal Reus, també des de la plaça del Santuari de Misericòrdia, la solemne missa concelebrada i també, al cap de pocs minuts d'haver-se acabat aquesta missa, el ball solemne curt de l'Àliga, un ball solemne que tradicionalment es fa a la tarda i a l'interior del santuari i que, en canvi, aquesta vegada caldrà veure'l des de fora del santuari, en aquest mateix indret on també es celebrarà la missa concelebrada. Tot això serà en directe, però a partir de les 6 de la tarda podran reviure la Festa Major de Misericòrdia de l'any passat i, finalment, dissabte 26, a partir de les 5 de la tarda, podran gaudir també de la remissió de la Diada Castellera de Misericòrdia de l'any 2019. I dos dels actes que sí que s'han programat per aquesta misericòrdia han estat la Festa Major Petita i el Carro dels Romanços. Els dos actes han tingut lloc a la tarda d'aquest dimecres, això sí, adaptats, evidentment, a la situació actual. La canalla integrant dels balls del seguici festiu han tingut el seu moment de lluïment malgrat la pandèmia, i és que la Festa Major Petita no ha faltat al programa d'aquesta misericòrdia atípica. Els diferents balls han actuat sobre l'escenari del Mas Iglesia sota l'expectació d'un públic reduït, assegut i amb la distància personal. Tot i les mesures de seguretat, s'ha respirat aire de Festa Major, i és que la Covid-19 no ha tret les ganes de celebrar aquesta misericòrdia. Qui tampoc ha fallat al programa han estat els romanços i altres canonades. El tàndem satíric produït pel Brevium Teatre ha delitat el públic al vespre d'aquest dimecres amb els seus versons del Canó de Festes i les històries de literatura reusenca de fil i canya del segle XIX del Carro dels Romanços. En aquest cas, l'actuació, que habitualment és itinerant, s'ha dut a terme a la plaça Anton Borrell.
I qui també s'adapta a la pandèmia són espais ocults, que ultimen els detalls pel que serà la sisena edició del Reus Ocult. Enguany es podran visitar les peixateries velles, el Pallol i la plaça del Mercadal, i com a gran novetat es faran visites guiades amb ulleres de realitat virtual. Reus Ocult arriba a la seva sisena edició i se celebrarà els dies 3 i 4 d'octubre. Una edició que, tot i estar marcada per les mesures de seguretat, té com a objectiu divulgar i reivindicar el patrimoni cultural de Reus. La proposta ha sigut sempre un referent per la ciutat reusenca i una forma d'aprenentatge que any rere any ha aconseguit més adeptes. És una proposta que genera cada dia més fidels a la causa i que, per tant, a més, genera aprenentatge, genera valor pel patrimoni propi, per la cultura, per la història. És una acció de cultura i, per tant, una acció que no ha volgut mai disfressar-se del que no li tocava, sinó tot el contrari, simplement ser-hi. I això, només això, la possibilitat de posar un apunt cultural en un moment del calendari, especialment ara que tot és tan complicat, doncs sempre és d'agrair. L'oferta d'aquest any serà triple. Per una banda, es comentaran tres espais emblemàtics: la plaça Mercadal i les seves curiositats urbanístiques, les peixateries velles, on hi ha l'obra d'un virtuós escultor poc conegut, i el Pallol, des d'un punt de vista històric i urbanístic. La gran novetat d'aquesta edició seran les visites virtuals, guiades a través d'ulleres de realitat estereoscòpica, on els visitants podran descobrir espais tancats des de l'exterior. Això sí, per tal de gaudir d'aquestes activitats, serà imprescindible demanar cita prèvia. Amb aquest apunt cultural, nosaltres ho deixem aquí. Ja saben que poden seguir informats a través del web canalreustv.cat i a través també de les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un bon dijous, que passin també una bona festa major de Misericòrdia. Repsol t'ofereix el temps. Aquest dijous s'espera que comenci a veure's el canvi radical de temps que comportarà una baixada contundent de les temperatures de cara a demà. Aquesta tarda es podria escapar alguna gotellada i de cara a demà temps assolellat amb un cel ben net i clar i sense ruixats, però amb un fort vent de mestral que pot arribar a bufar amb cops de fins a 80 km per hora. Temperatures, això sí, entre 5 i 7 graus per sota de les d'avui, tant les màximes com les mínimes.